de Balears destaca en portada que el PP i Unió Mallorquina forcen Antic a compareixer al Parlament. Destaca el diari que la cambra agafa les regnes i passa a controlar l'acció del nou govern, que es troba en minoria. L'altre tema destacat és la declaració davant el jutge de l'expresident Gabriel Canyelles, a la que el diari de Balears dedica la seva foto de portada. S'hi explica que Canyelles i l'exbatle d'Andratx, Eugenio Hidalgo, declararen pel cas del castell de Sant Anna. Diari de Mallorca reflecteix l'actualitat política, però ho fa des d'un punt de vista municipal. Titula que Cristina Cerdó, regidora d'Unió Mallorquina a l'Ajuntament de Palma, desafia la batllessa i es nega a deixar la presidència de l'empresa municipal Emalla. Apunta també que els socialistes s'han encarregat un informe jurídic sobre la situació. La foto de Gabriel Canyelles, entrant a declarar davant el jutge pel cas Andratx, ocupa bona part de la portada del rotatiu. S'hi comenta que l'expresident va negar qualsevol irregularitat en les aportacions públiques de la seva fundació a les activitats de la Torre de Sant Anna. Última hora obre amb la crònica de succeïts i titula que troben esquarterada una finca de Serràpita a Mallorca una dona desapareguda. Segons el diari Última Hora, es trataria de Maria Elena Salcedo, una boliviana de 53 anys. Es completa el titular assenyalant que la policia ha detingut 5 implicats en el crim. Una poc habitual foto de la Serra de Tramuntana nevada ocupa 3 columnes de la portada de l'Última Hora, que il·lustra l'esforç del ciclista Joan Orrac a l'etapa d'ahir a la Challenge. El Mundo, el dia de Baleares, obre edició avui amb la darrera hora de la investigació sobre el Palma Arena. Segons aquest rotatiu, el fiscal ha destapat el document que aprova la mangarrufa del velòdrom. Destaca que es varen pactar totes les modificacions del concurs i documentar l'adjudicació de la coberta 9 dies abans que aquesta sortís a concurs. La declaració de Gabriel Canyelles sobre la gestió de les aportacions públiques per les activitats de la Torre de Sant Anna ocupa també la foto de portada del diari. Assegura que l'expresident i l'exbatle d'Andratx, Eugenio Hidalgo, es culpen l'un a l'altre del conveni que provocà el desviament de fons. Diari d'Eivissa titula en portada que dimiteix la delegada d'Educació per la inestabilitat del govern cap a les necessitats de les pitiuses. El diari assegura que la mala gestió dels problemes del Col·legi de Can Misses ha estat el detonant de la dimissió. Finalment, Última Hora de Menorca dedica la seva portada a la polèmica herència d'un empresari menorquí per a la família real. S'hi titula que Balada modifica el seu testament tot just un mes abans de morir.